Jo sempre he viscut a Mataró, llavors sempre he treballat a fora de Mataró, però sempre he tingut una vinculació amb Mataró. Quan era més jove i havia fet d'entrenador de futbol, per exemple, d'acord? Llavors també estic vinculat a un club de futbol de Mataró, estic vinculat a Òmnium Cultural, i llavors simplement quan es va configurar el nou patronat de la Fundació, doncs ens van sol·licitar si volíem formar part i vam dir que sí i vam decidir que era jo. La feina ha estat complicada, laboriosa i segurament poc vistosa, no? Però al capdavall tu agafes alguna cosa que no existia de manera independent. Això al capdavall depenia de la Caixa d'Estalvis Laietana, no? Sense la Caixa d'Estalvis Laietana doncs, hi ha una sèrie d'actius i d'accions, no?, que els hi donen cos, la Generalitat i l'Ajuntament. Bàsicament diu, escolta, això ho hem de salvar, ho mantenen, ho estructuren i d'alguna manera ens ho traspassen. Llavors nosaltres què hem fet? Primer, una feina molt complicada durant un any a nivell tècnic, doncs també agafar la fundació, que hi havia una fundació de la Caixa d'Estalvis Laietana, hi havia l'obra social, això aglutinar-ho i anar posant ordre en coses que al final és normal que quedin desordenades, no?, en aquests processos complicats. I això és el que hem fet, i ara estem ja veient, després d'una fase bastant important, acabada pel Rafael Montserrat, que va ser donar-li una unitat jurídica a tot això, doncs estem endegant projectes ja de més que hem de ser de grans. És a dir, quins recursos hem de tenir, quins no tenim que hauríem de tenir i què hem d'anar fent, no? Aquest és el tema, per dotar la ciutat d'una eina cultural i d'altres àmbits, no m'atreveixo a dir assistencial perquè ho vaig dir un dia i no se'm va entendre bé, és a dir, simplement d'ajut a la població des d'aquesta perspectiva àmplia. Una fundació, al final, és un patrimoni dedicat a una finalitat, val? Doncs això és el que tenim. Llavors, és una eina que es pot gestionar des de Mataró per fer coses, amb molta modèstia. És a dir, això no és el que era abans, no és una entitat bancària que té una fundació i que, per tant, hi aporta fons, és una cosa molt més modest. Però sí que hi ha uns quants actius que són molt claus per la ciutat, des de la sala d'actes, a l'Ateneu, a la Casa Coll i Regàs o a la biblioteca. I tot això pot ser la llavor d'alguna cosa que generi molta més activitat. Un repte que, a més, jo i els patrons fem entre hores, als vespres i dedicant-hi moltes hores. Nosaltres, quan vam agafar la fundació, tots els patrons, vam decidir que era el moment de posar-hi tots al coll. Perquè, clar, al final és una entitat que d'alguna manera ressuscita i, per tant, hi hem de posar tots al coll i tots hi hem posat al coll. Tots hi posem moltes hores, d'acord? I això és el que hem de fer. Jo crec que si nosaltres hi anem posant hores, les coses aniran bé.